Festa Major, d'Àngels Blasco Ros. Ens hem perdut. La nostra segona sortida i la he espatllat. He suggerit que m'acompanyessis a fer una passejada pels carrers guarnits del barri i, enmig d'una aglomeració inesperada, ens hem separat. Tu t'has deixat el mòbil a casa i ara estem incomunicats, envoltats d'estranys que ignoren la nostra angoixa, si més no la meva, incapaços de pensar amb claredat com retrobar-nos. No havíem considerat aquesta possibilitat. Jo no ho havia fet. Jo, romàntic desbocat, desubicat temporal, m'arrossego rodejat d'una multitud que m'absorbeix com un mal alè. Deambulo amb inquietud a la cerca de la teva figura. Travesso el pòrtic de cartró plàstic que simula l'entrada a uns estudis de cinema atapeïts de curiosos que s'aturen per fotografiar-se amb les coses més inversemblants o sota la gola del King Kong i, repenjat en el llom d'un tauró gegantí, escrudo l'espai. No et localitzo, m'angoixo, desfaig el camí, deixo enrere la gran plaça on una munió de criatures s'enjugassen en piscines inflables plenes d'aigua per a l'esbarjo dels menuts. Enfilo carrers estrets que encabeixen una gernació d'esbarats per la festa i la calor i el brugit d'actuacions musicals, còmiques o teatrals, i em trobo cara a cara amb el llop que, assegut al llit i vestit amb la roba de l'àvia, m'amenaça mostrant unes dents llargues i esgrogueïdes, esmolades com espases de justa. Tremolo, no pel brivall del conte, tremolo perquè no veig el que busco. Penetro en el bosc fantàstic, poc llòbrec de tan fantàstic, ple de formigues, grans com conills, més pertorbadores que el propi llop, a l'altre extrem del carrer, i malgrat el somriure de la Caputxeta, jo romanc amb les mans buides de tu i no apaivago el desassossec. Lluitant contra els badocs que augmenten a mesura que passa el temps, vaig a petar un parc d'atraccions impossible de travessar, atestat d'infants que criden esvalotats i pares que lluiten per controlar-los. Respiro ple d'angoixa. M'encercla un estol d'encantats que m'impedeix d'avançar. Estic empresonat com una estàtua en un pedestal de marbre. Gairebé al límit de la desesperació, després de girar-me a dreta i esquerra, d'avançar i retrocedir uns mil·límetres sense anar enlloc, m'enfilo en un pedrís de casa antiga i llanço l'esguard enllà, com un pescador que bat la canya de la platja estant, desafiant les onades d'humanitat que, escopint ais i os d'admiració extrema, espanten la captura desitjada. Ressegueixo la maragassa una vegada i una altra i, al punt de l'abatiment, diviso la teva silueta i m'adono que també t'has enfilat en un pilar improvisat per fer-te invisible. Somric, somrius, bellugues els braços com una gavina mou les ales per anunciar la seva arribada. Gesticules amb moviments deliciosos i tractes de dir-me on ens podem trobar. Sí, m'esforço per entendre't. Una torre, sí, ja ho tinc. Després m'assenyales el rellotge. Està clar, sí, la plaça de la Torre del Rellotge. Una empenta gairebé em tomba. T'he perdut de vista un segon i ja has desaparegut. Però sé on trobar-te. I em sento feliç i esperonat i navego per entre els cossos hostils interposats en la meva singladura, però que no poden impedir el meu pas perquè he esdevingut el capità més expert dels grans mars i al final del camí m'espera la sirena dels meus somnis. Heu escoltat Festa Major d'Àngels Blasco Ros.